La que es prepara d'ací unes hores en Menudes la nit. El programa d'entreteniment per a xiquets i majors presentat per Ximo Rovira estrena avui 9 seccions i, a més, comptarà amb un convidat divertit i graciós com pocs, Carlos Latre. Belén ha aconseguit colar-se en els assajos i entrevistar este showman castellonenc. Els assegura que encara està rient-se. Ens hem colat en els assajos de Menudes la nit. Sens dubte, no es poden perdre el programa. Ui, està ple de sorpreses. Moltes. 9 seccions, xiquets simpatiquíssims i un convidat de luxe. Carlos Latre és el convidat d'avui en Menudes la nit. Carlos. Com estàs? Un plaer. Jo no sé si estàs preparat per a lo que t'espera esta nit en els xiquets, Per estar en els xiquets mai està preparat, me pareix a mi, perquè sempre eixen en unes eixides que no te les esperes. Menuda la nit. Tu també eres un poc Serà xiquet. un duel... Jo molt. Jo antes estava a maquillatge i m'han dit què vens a Menudes la nit? Dic, soc un dels xiquets. Jo vull la pegatina també. Carlos, i preguntar-li a Ximo o a qui sigui. Com està? Hola, Ximo, jo vull fer una pregunta. Doncs igual. Avui tenim una estrena, se diu ¿Y tú de qui eres? I tu de qui Tu de qui eres? Que és allò dels pobles de que tu de qui eres, xiquet? Pues jo soc de la... El meu cas de Vicenteta la Melera, no és això? Però el que tenim que fer és un joc. Jugarà el nostre convidat, que avui és Carlos Latre, l'home de les 1000 veus, i ha d'emparellar els nets en les abueles. Si tiene que caminar que huele la mía. Ah! ¿Y esta abuela tan estupenda? No sé si creerme yo eso de que es abuela. ¿Ya la veréis esta noche? Toque usted la quinta de Beethoven, por favor, en pandereta. Sí, bueno, o cualquiera la que conozca, no hay problema. Bueno, la pandereta no lo nuestra, ¿ves? Ya. Yo no puedo resistirme. Vas a hacer alguna imitación, venga. Ay, pero es que ¿sabes lo que pasa? Que realmente lo que me he fijado son estos pantaloncitos. Por favor, era un plano de estos pantaloncitos de cuero que son divinos. ¡Qué divine! Esta conexión, el canal no, es maravillosa. ¡Qué divine! ¡Qué glamour! Al partir un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Bueno, aquí estamos. En conexión. ¿Cuándo te vas a venir a Sálvame? Ya lo tienes claro, ¿no? Jorge Javier. Qué fuerte, canal no, me encanta. Qué fuerte me parece. Qué fuerte me pareces tú, nena. Podríamos hacer un nuevo tomate aquí. A veure, m'ensenyeu un moviment, a veure? M'agrada molt el programa i tenia ganes de vindre i d'estar així a casa, a València, i passar una bona estona. I need no permission, did I mention? Don't pay him any attention. Cause you had your turn, and now you're gonna learn what it really feels like to miss me. Cause if you like it, then you should have put a ring on it. Pues esta noche no os podéis perder Menudes la nit, porque me han dicho que va un chico que hace unas voces y hace personajes. Y bueno, un chico así muy majete. A mí me gusta mucho. Carlos Latre me parece que se llama. No os lo perdáis. Ja ho han vist. Bé, el